Porten mesos demanant-ho, però fins ara les administracions no han donat resposta clara a la seva reclamació. L'Associació Professional de Tècnics Tributaris de Catalunya i Balears demana des del mes de març una modificació en els terminis per pagar els impostos corresponents al primer trimestre de 2020, atenent a la crisi del coronavirus i les conseqüències organitzatives que això comporta. Segons explica el tècnic Xavier Masdeu, els motius que han dut a fer aquesta petició es concentren en el volum de feina i les nombroses complicacions que implica el confinament. La situació és extremadament difícil per tothom. És a dir, jo crec que afecta gairebé el 100% de les empreses d'una o d'una altra manera. La situació és tan extraordinària que fa que les obligacions ordinàries de les empreses se vegin alterades de tal manera que complir els terminis és molt difícil. Per tot plegat, demanen que el termini per pagar aquestes taxes no s'acabi el proper 15 d'abril, sinó que s'allargui un temps més. Si nosaltres disposéssim, ja no dic un termini gaire llarg, però si l'estat d'alarma dura un mes, doncs que ho allarguin un mes més. Al fi i al cap, només és això, perquè puguem treballar dins dels terminis relativament normals a la nostra feina. No? Més. En definitiva, l'entitat demana que en temps excepcionals s'apliquin mesures excepcionals que, d'una banda, donin oxigen al conjunt d'empresaris i, de l'altra, a les gestories que aquests dies veuen doblada la seva feina a causa de la gestió d'ERTO, ajudes per autònoms o la campanya de la renda.